un torn de preguntes per qualsevol que vulgui fer qualsevol de les interpel·lacions. Ja vaig, sisplau. Hola. Tinc un parell de preguntes per la primera investigació. M'ha quedat clar més o menys que hi havia anàlisis estadístics correlacionals, hi havia després una regressió logística per veure la capacitat classificatòria, no? L'èxit classificatori en les variables escollides. El que no m'ha quedat clar, finalment, segurament perquè m'he perdut alguna cosa, és en els resultats, quan indiqueu quins factors de risc són els principals, quin és l'anàlisi estadístic que ho assenyala. Vale, sí que, bueno, hay un, si no lo podemos poner aquí, en cuanto a la comparación entre grupos, vale, se llevaron a cabo, bueno, aquí, dependiendo del tipo de variables, pues test de student y el estadístico chi cuadrado, también estadísticos phi, y luego para ver cuáles de ellas tenían un mayor peso a nivel estadístico se utilizó un proceso de regresión logística binaria. No sé si eso es la pregunta que los estadísticos habíamos utilizado, no sé bien. Regresión logística binaria os da esa capacidad clasificatoria. Nos da el modelo con estas 6 variables, de las 12 primeras, las 6 que nos deja el modelo de regresión logística binaria son estas 6, que en su conjunto nos dan esta capacidad predictiva, no cada una de ellas. Es decir, si quitamos, por ejemplo, la primera de ellas, que era consumo de marihuana, realmente la capacidad predictiva desciende de una manera importante. Perfecto. Los factores de riesgo que habéis indicado, por lo tanto, os da ese modelo y ese modelo es el mejor que habéis... Según lo que nosotros hemos recogido, sí. Entonces, sobre este factor, justamente el que has dicho, el de consumo de marihuana, bueno, como profesional de la evaluación de este factor, pienso en RISCAMBI y en sus criterios de evaluación de esto, ¿no? Entonces, con que tiene su miga, tiene su complicación determinar la presencia de este factor en muestra, pues... Vale. Por una parte, es verdad que una de las limitaciones con las que cuenta este estudio es que toda la información recogida básicamente viene de la entrevista. Entonces, en cuanto a que las personas nosotros computáramos como presencia de un consumo o abuso de sustancias, siempre se ha computado como una presencia cuando ellos han necesitado estar ligados a algún tratamiento terapéutico para desengancharse de la sustancia. Por otra parte, es verdad que el hecho de que la marihuana, el consumo de marihuana salga como primero tiene una explicación y es que es mucho más probable, mucho más fácil que un interno decida consumir o no consumir que pase por una situación de muerte de ser querido o por una ruptura de pareja. Entonces, muchos más internos del grupo de estudio indicaron que consumían marihuana en diferencia al número de internos que indicaron el haber pasado por situaciones adversas de ese tipo, padecer un trastorno de personalidad. Es el primero que sale, pero es verdad que en cuanto a su capacidad predictiva entendemos que está un poco justificada también, el peso que tiene está un poco justificado por este hecho. Pero sí, lo que es el que nosotros lo hayamos computado como una presencia, siempre va en base a la información que los internos nos derivan, no en base a que nosotros tengamos algún papel del tratamiento médico o desde el RISCAMBIO, por ejemplo. Sí, perdón. O sea, aquí por consumo de marihuana entendemos también el consumo general de THC, o sea, hachís y básicamente esto, ¿no? Y sobre todo porque nos explica la variable esta de inmunodepresión que afecta al estado emocional de la persona, ¿no? O sea, es un factor de riesgo más, con más o menos prevalencia, pero es uno más, ¿no? De hecho, a nivel general, si bien este es el factor que sale como mayor peso, nos gusta hablar más de consumo de drogas de tipo depresor que de marihuana en concreto. Pero la explicación que encontramos es esta, que es más fácil que presenten esa que no ninguna de las otras. No sé si he respondido. Los pesos están publicados, o sea, se pueden consultar. Sí, sí, todo está publicado en vale. Bueno, los datos estadísticos que tiene cada uno de ellos, etcétera. Pero lo podéis consultar todo en la web. Vale, el último, también he pensado, quizás por no conocer bien el tema del diseño, he pensado, grupo control es un grupo de internos aleatoriamente seleccionados sin la variable
es decir, con la condición de no haberse autolesionado durante ese periodo. ¿Os habéis planteado quizá tener un grupo control sin selección de variable, ya que haberse lesionado no es un tratamiento y, por lo tanto, la comparación en el diseño, pues a lo mejor llama a compararlo con un grupo sin selección de variable, ¿no? En primer lugar, nos hubiera gustado poder formar un grupo control que se respetara una serie de variables, como por ejemplo que fuera equiparable en cuanto a las edades, tipología delictiva, etcétera. Pero la verdad que en el ámbito en el que nos encontrábamos nos era un poco más dificultoso. Entonces, lo que hicimos fue que las únicas condiciones que proponíamos para este grupo, seguramente habrá otras fórmulas de hacerlo que sean mucho más fiables, era que fueran varones de más de 21 años, que pertenecieran al sistema penitenciario catalán y que no tuvieran ningún tipo de registro de este tipo de conductas. Fueron las condiciones para que se estableciera. Gracias. ¿Más preguntas? Aquí, sisplau. Hola, bona tarda. Una pregunta per la doctora Marc Riera. A mi m'ha interessat especialment un dels punts que has dit que estava més per explorar, que és aquest punt d'inflexió, aquest desvetllament de la dimensió espiritual de la persona que en alguns dels usuaris havia detectat que el ioga havia afavorit. A veure si podies dir alguna cosa més sobre això. O sigui, ja fa molts anys que a les presons existeix atenció pastoral, diríem, per algunes confessions religioses, cristianes o islàmiques sobretot. Heu detectat que alguns dels que vinguessin en el taller de ioga ja tinguessin atenció espiritual, diríem, d'alguna confessió religiosa, per un costat. I bàsicament això. I què és el que fa que el ioga hagi tingut tan bona rebuda a les presons, quan de fet aquesta dimensió espiritual d'alguna manera ja feia anys que està atesa a les presons i no sembla que tingui tan bona reputa? Gràcies per les preguntes. Dues coses. El tema del punt d'inflexió, clar, he dit poca cosa perquè és arriscat, no? És a dir, perquè encara tenim una mostra massa petita per poder fer inferències científiques fiables. Sí, però que detectem el que comentava abans, és a dir, en certa manera el ioga té una dimensió física que genera un benestar immediat i fàcilment percebut pels interns que participen de forma després de la classe i que va, i a més això ja s'ha investigat fora de la presó, no? Que va, es multiplica a mesura que practiques més sovint. Però alhora, i això va ser l'interessant, veure que tots aquells que practicaven ioga d'una forma més regular, és a dir, la majoria d'ells ja portaven temps fent el curs setmanal, llavors es van apuntar a l'intensiu, aquest era un perfil d'interns que també demanaven, per exemple, poder-se formar com a professors de ioga a la sortida del centre, és a dir, plantejaven el ioga també com a sortida professional i alhora el vinculaven a tot un seguit d'altres qüestions, és a dir, com deia abans, a literatura d'autoajuda, a altres tipus de tècniques o teràpies holístiques, a vegades algú parlava de Reiki, l'altre parlava de meditació, l'altre, i generava també un seguit de conversacions entre els propis interns, un intercanvi de llibres, un trobar-se, a vegades trobar-se al pati, trobar-se en altres espais i discutir sobre aquesta dimensió espiritual. I aquesta dimensió espiritual, per nosaltres al principi no ens imaginàvem que fora tan evident. En canvi, els propis interns declaren que una de les coses que els interessa més del ioga, que valoren més del ioga, és aquesta dimensió espiritual, és que té la part física però també l'espiritual. I l'espiritual entès en un sentit desvinculat de les tradicions religioses tradicionals, és a dir, la majoria, ara no tinc les xifres exactes, però una proporció molt alta dels interns que participaven a l'intensiu anaven també al culte religiós o es declaraven religiosos, molt d'ells, sobretot els d'Amèrica Llatina, de caràcter evangèlic, pentecostal, alguns testimonis de Jehovà, fins i tot, és un altre cas d'estudi, però en el cas de la quarantena de Brians aquest estiu hi havia un noi musulmà, no? Per tant, però s'autopercep com a una espiritualitat d'un nivell diferent, no? Per una banda hi ha la religió que dona un discurs pautat i per l'altra l'espiritualitat que genera un imaginari que en certa manera està desvinculat de la qüestió religiosa i que ells explícitament desvinculen de la qüestió religiosa. A vegades hi ha hagut algun debat, no? Això és religiós, això no és religiós, no, això és espiritual, no? És un altre àmbit, però està molt ben valorat. I per què l'àmbit espiritual està més ben valorat que a vegades al anar a missa? Hi havia un capellà que per una altra recerca l'entrevistava i em deia, és que el ioga em fa competència, no? Prefereixen allò,
anar a ioga o la gent prefereix anar a meditació que venir a missa, no? Però és que el ioga té un element afegit que jo crec que és molt important i que en certa manera és el que genera aquest plus, que és el tema físic, és a dir, tu arribes a la meditació a través del cos, no et requereix un exercici intel·lectual, un intern que està al centre penitenciari, que hi ha molta gent al voltant, que té el cervell que li va a vegades a 1000 per hora, l'autocontrol, és a dir, és un entorn, la prisionització que parlàvem abans, no? És un entorn agressiu, és un entorn... Clar, arribar en aquest estat de benestar espiritual només a través d'un exercici discursiu o dialèctic és molt difícil. En canvi, arribar-hi a través del cos i a més generant aquesta mena d'illa, és el que hi ha un criminòleg britànic, el Ben Crewe, que en parla de règims emocionals i d'entorns de règims emocionals, un espai protegit on tu arribes en aquest estat, no? Jo crec que això marca una diferència. I els que es queden en aquest estat o els que s'hi agafen d'una forma més forta els hi pot generar un procés de desistiment perquè converteixen en una nova narrativa de la seva pròpia vida, el sofriment, per què estic aquí, què faig, quin sentit té passar per la presó, no? Una de les coses més absorbents és per què he anat a parar a la presó, quin sentit té. A través d'aquesta narrativa espiritual és un aprenentatge, adquireix un sentit, no? No sé si té respost, però... No sé si és... Si és molt agosarà preguntar-los si hi ha hagut alguna cosa que els ha sorprès dels resultats i que volguessin comentar. Ara és, després allà baix. En el cas de la primera investigació, el fet que tota la mostra fos d'interès de nacionalitat espanyola és casualitat? No, realment ho vam fer així. Bueno, parlaré millor en castellà, perdó. Lo escogimos así porque los estudios realizados en población española indicaban que había siempre, bueno, que se encontraban siempre prevalencias o tasas más elevadas en internos españoles. Además, todas las investigaciones coinciden en que las tasas suelen covariar con su población de origen. En cuanto a, bueno, internos a lo mejor pues de nacionalidad peruana, pues las tasas tienden a covariar normalmente con las tasas de población general de su país de origen, entonces por eso lo escogimos y también nos servía un poco como un factor que nos ayudaba a la hora de seleccionar la muestra también, control, claro, que fuera más homogéneo. A mi, no sé si és que m'he perdut, però em sobta, em crida l'atenció que normalment la població amb dependència a l'alcohol és una població molt estudiada perquè preval molt en les víctimes de suïcidi. Llavors em crida molt l'atenció que parleu dels depressors i no us hagi sortit els percentatges de població amb dependència o abús a l'alcohol. No sé si teniu alguna explicació. O... Hola. La contestació més ràpida amb el que preguntes és que en les presons és difícil trobar alcohol. De fet, no, tenen un accés, vamos, no hi ha alcohol habitualment, no? O sigui que pot haver-hi puntualment perquè ells fan fermentació de fruita i coses així, però això és molt poc habitual. Llavors no tenen un accés, sí que tenen accés a altres tipus de substàncies, però no amb l'alcohol. Per això no teníem mostra amb gent de consum d'alcohol. Però evidentment és un immunodepressor important, no? Que en la població general... Per això parlem d'immunodepressor, o sigui de depressors en general, no? Perquè és veritat que en correspondència amb població general l'alcohol té un pes molt important. No? Jo volia preguntar a la primera investigació que heu presentat, a l'àmbit dels desencadenants per portar a terme una conducta autolesiva o suïcida, m'ha sorprès que estigués per sobre un problema amb la institució que un problema personal. Podríeu aprofundir una mica en aquest aspecte? Pots... Bueno, jo el que... Entenc que ens preguntes el per què és un factor, no? Un dels factors desencadenants són els problemes amb la institució, no? Preguntes això. Bueno, és lo normal, no? O sigui, clar, penseu que normalment
les persones amb aquest tipus de problemàtica en general, no? O sigui, són persones molt reactives, no? Amb una dificultat expressa en la gestió de les seves emocions. Clar, quan estem parlant de presos estem parlant de persones que estan en un entorn molt determinat, no? I ells reaccionen a la situació, a l'efecte, no? D'on es troben. I realment estar en una presó ja de per si és molt estressant, no? O sigui, diguem que tenen en general, o sigui, això en correspondència amb població general, estaríem parlant de persones que tenen una mala resposta davant de les pressions de l'ambient, no? O de les demandes amb les que es troben. Evidentment, quan estàs en una presó, doncs una de les demandes fonamentals amb les que et trobes és les que t'exigeix, no? L'entorn en el que estàs. A mi, además, me gustaría añadir que si hay algo, realmente una de las limitaciones que tiene este estudio es que contamos con información que ellos nos derivan. Entonces, por un lado, obviamente toda opinión o toda información viene desde el recuerdo, viene desde su propia experiencia, entonces contamos con que generalmente muchas veces nos podemos encontrar con esta lucha, ¿no? Entre internos e institución, y muchas veces, bueno, era esperable que de alguna manera un alto porcentaje fueran problemas relacionados con la institución. Si bien es cierto, dentro de estos problemas hay un porcentaje de internos que reconoce, un 14% por ejemplo, reconoce que durante, o sea, mediante esta conducta conseguían salir a un hospital y así a lo mejor poder conseguir fugarse. No, no solamente eran problemas relacionados como a nivel reactivo, como dice Joan Manuel, sino que también, o para claro, como con una intencionalidad de conseguir un mayor contacto con el exterior o del intento de fuga. Pero en todo caso, toda la información recogida es por parte de ellos, entonces siempre tenemos que contar con esta. Una mica responent també això que comenta la Maria. Sí, realment un dels reptes que tenim més importants és saber diferenciar entre el que seria una conducta instrumental de lo que és realment, i de fet aquí està una mica la importància de l'estudi, no? Que presentem, és que encara això estamos en ello, encara, però és com podem diferenciar el que seria una conducta instrumental, és a dir, faig algo per aconseguir algo a canvi, no necessàriament, o sigui, aquí no hi hauria una ideació real de fer-se mal, no? I d'aquell tipus de conductes que sí que realment el que persegueixen és fer-se mal, o sigui, que no són instrumentals sinó que són autènticament respostes emocionals o motivacionals, que es diu també, no? I bueno, una mica la qüestió és poder-ho diferenciar, perquè això també ens marca molt els protocols que utilitzem a l'hora de, bueno, quan hem d'intervindre i quan no. I també una mica el que comentava la Maria, la importància de la prevenció, no? O sigui, l'important és, en la mesura de lo possible, treballar perquè això no es doni, no? I quan es dona, sàpiga diferenciar entre el que és una conducta instrumental i el que és una conducta realment motivacional. Molt bé, més preguntes? Per si s'anima algú abans que tanquem, jo us volia comentar una mica com dissenyem aquestes sessions d'investigació i per què hem ajuntat aquestes dues recerques, i això ve una mica de les polítiques que estem una mica fomentant a nivell de lo que és la R+D+I. Si mireu la convocatòria dels ajuts que hem tancat ara i que estem a punt de resoldre, una de les coses que més estem incentivant a nivell de becar noves investigacions és aquelles recerques que tinguin a veure amb dues coses que per nosaltres són molt importants. Una és l'avaluació de programes, avaluació de funcionament, veure què funciona, què és allò que està resultant i què és allò que d'alguna manera es pot implementar, ja sigui a petita escala, ja sigui a gran escala. I la segona és tots els projectes que siguin més d'innovació. És a dir, ja no ens importa tant l'explicació del per què, sinó després què fem amb això, com. I és quan dissenyem aquestes sessions d'investigació, cada vegada veureu que tenim més tendència a combinar aquests dos elements. És a dir, la recerca o el desenvolupament que faci propostes sobre coses que preocupen, i aquest és un tema que preocupa molt a l'administració, és com afrontem aquestes dinàmiques,
en les que les persones es fan mal dintre d'unes institucions que teòricament els han de cuidar, però alhora no quedant-se únicament donant resultats d'aquestes, sinó intentant trobar propostes de bones pràctiques d'innovació que resulta que estan funcionant i que a més de que funcionen, doncs donen una mica un sentit de, ostres, mira, es poden fer coses aquí dintre i això és un constructe positiu. Dona ganes d'abordar més. Cada vegada més estem intentant combinar aquests dos factors, és a dir, per un costat esbrinar què ens està passant, però per l'altre veure que es poden dur a terme experiències ja siguin grans, ja siguin petites, ja siguin modestes, ja siguin a més gran escala, que això es pot importar a altres llocs i que pot ajudar a poc a anar millorant la forma de funcionar que tenim. Llavors, quan dissenyem aquest tipus de sancions, tenim un seguit de propostes que ens han arribat, que les hem avaluat tot un conjunt de gent que mirem la qualitat, l'aprofundiment, allò que ens havien dit que farien, després el que ha resultat ser, i quan això veiem que té força qualitat, ho hem de casar, hem de dir doncs, bueno, com ho distribuïm de manera salomònica, perquè també hi ha protestes aquí que toquem més uns temes que altres, i ens ho hem de repartir al llarg de l'any, veient com això es pot inserir. I aquí és quan ve la part que ens resultava molt, que els plantejàvem amb ells, que moltes vegades vostès coneixen una part o són d'una disciplina i no coneixen l'altra part. I els demanem una mica als ponents que el que facin és posin-se en la situació en la que les persones coneixen alguna cosa en sentit anomenar, però no necessàriament coneixen el dia a dia i per tant expliquin com funciona aquest tipus de plantejament. Aquesta ha estat, i penso que ha estat un èxit, si no hi ha més pregunta doncs tancaríem aquí, d'aquest tipus de sessió que avui hem dissenyat. És a dir, el que volíem una mica és explicar, tenim una problemàtica emocional important que l'hem de gestionar. Una mica ho estem fent a partir del risc canvi, a partir de moltes actituds, ens han donat una sèrie de propostes que no quedaran aquí, vull dir, la idea, estan aquí responsables de la Direcció General i estan molt informats de tot això que passa i ho intentem implementar en la formació dels propers anys. Però a més d'això, també estem intentant veure, doncs, bueno, i a part d'haver-hi aquesta gestió, després pot haver-hi propostes que, sense ser costoses, com ens han demostrat ells, fan que obtinguem uns beneficis molt, molt interessants que cal una mica, no únicament difondre, sinó a més doncs, aplaudir, fomentar i deixar que entrin en unes institucions tan grans, tan totals, com són els centres penitenciaris. Volia fer-los aquesta reflexió perquè una mica, si vostès tenen interès en fer recerca, si tenen interès en tocar aquest tipus de temes, que sàpiguen que nosaltres els hi farem un somriure d'orella a orella si ens plantegen avaluacions de programes, si ens plantegen avaluacions de funcionament, si ens plantegen innovacions, si ens plantegen bones pràctiques, i a sobre ho fan barat. D'acord? Alguna pregunta més? Aquí n'hi ha dues i si us sembla amb això, bueno, l'últim punt és el primordial, eh? Bueno, yo tengo una duda y es que cuando se habla del yoga se habla como un mecanismo que para ocupar la mente y el tiempo y el cuerpo y se habla de una dimensión espiritual. Entonces, dependiendo del tipo de recluso, no es lo mismo un recluso adulto que un recluso niño. Por esa misma dimensión. Me gustaría saber en cuanto a la propuesta, digamos, de menores, ¿qué se ha conseguido? Sí, con menores venimos trabajando en Canyupiá desde hace dos cursos. Allí trabajamos en el, porque aparte de los intensivos, que es un poco de los que se ha hecho investigación, digamos que el plan continuo que se tiene es que en cada centro penitenciario en los que participamos hacemos una clase de yoga semanal de hora y media, ¿no? En esa, lo que intentamos sobre todo es que el profesor que transmita la práctica lo transmita desde un punto sin dogmas totalmente, ¿no? De digamos de la manera más adogmática posible, ¿no? Y entonces hacemos clases de una hora, hora y media, en las que se hace más o menos
una hora y cuarto o una hora de práctica física y luego se hace meditación. En el caso de los centros de menores se aplica lo mismo, hacemos una práctica muy física, con ellos sobre todo la parte de la práctica física es bastante intensa. En Kanyupia hacemos un tipo de yoga concreto que se llama Ashtanga, que la práctica física es bastante fuerte. Y la acogida ha sido muy buena por parte de ellos. Participan, siempre pedimos que la participación de los internos sea voluntaria y que no se reciba ningún beneficio por participar, pero en general se ha recibido siempre muy bien, y además el hecho de que los profesores sean siempre voluntarios se recibe muy bien desde los internos, ¿no? De que es una persona que está yendo allí porque tiene ganas de ayudar y de compartir una cosa que le ha servido. En primer lloc, vull felicitar-vos per les presentacions que heu fet. Com a coneixedor del medi, crec que realment segur que no ha estat fàcil arribar a les conclusions que heu arribat i tot el camí que heu hagut de recórrer. No? Per altra banda, estava ara, més que una pregunta, el que vull fer és una reflexió respecte al que s'ha anat dient aquí. I no puc evitar relacionar les dues presentacions, no? I en l'ordre en com s'han presentat. I una d'elles presentava la desesperança i l'altra presentava com una resposta a la desesperança. No? I això em sembla que és interessant perquè d'alguna manera estem avançant des de les dues perspectives, encara que potser un se centri més en una i l'altra en l'altra. No? I pel que té a veure amb les conductes autolesives, més enllà del que són els números, l'experiència de la gent que s'autolesiona és dura. I quan dic dura és que a vegades costa entendre que les conductes d'autolesió a vegades és la forma de fugir d'un patiment més gran. I crec que per l'experiència que vosaltres heu explicat, segur que si tinguessin l'oportunitat de passar per aquí, és que no caldria aplicar masses protocols, segurament això seria una tasca de prevenció molt, molt eficaç, d'això no en tinc dubte. Una altra cosa és convèncer-los, no? com seduir-los perquè puguin participar d'aquest tipus d'activitats. I repeteixo, només volia dir que us felicito per la tasca i especialment a vosaltres animar-vos a que continueu per intensificant aquesta activitat i implementant-la en els centres. Res més. Moltes gràcies per la teva aportació. Voleu fer algun comentari més? Doncs no? Doncs moltes gràcies per la vostra assistència i us emplacem al mes de febrer, que tornarem a reiniciar les sessions d'investigació amb els resultats de les recerques que ens hagi presentat al novembre. Gràcies per tots.